La CUP de Valls insta Compromís per Valls a construir una candidatura conjunta de l'esquerra vallenca més radical. Els representants de la CUP han reclamat públicament a la coalició liderada per Ramon Font, al consistori vallenc i a les diverses sensibilitats del món de les esquerres la vertebració d'un espai comú liderat des de l'esquerra independentista. Des de la CUP s'assegura que la creació d'un espai ampli des del món anticapitalista reforçaria la viabilitat de capgirar les polítiques de l'Ajuntament de Valls amb un govern d'esquerres després de 16 anys de governs convergents. Hem de poder unir-nos per responsabilitat i generar un projecte polític tan il·lusionador com la urgència ho requereix, amb totes les veus de la ciutat que provenen d'aquesta esquerra transformadora. Estem convençudes que som capaces d'arribar a consensos i per això emplacem a Compromís per Valls a seure amb temps, amb predisposició, amb ganes, perquè això no només sigui una aposta política, sinó que esdevingui la candidatura que sigui la clau de volta pel canvi a l'Ajuntament de Valls.